que la ciutadania es qüestioni quin model energètic vol. Aquest és el principal objectiu de la jornada que Xarxa Sud ha organitzat per aquest 18 de setembre. Amb aquest debat es vol respondre a preguntes com quines energies són les més adequades, qui se'n beneficiarà i, en general, quin model energètic es vol. La jornada anirà dirigida per Xarxa Sud i intervindran membres de diferents col·lectius que formen part de la plataforma, però el debat està obert a tothom que hi vulgui participar. Tindrà pràcticament un parell de dos mòduls o dos seccions que aniran introduint com anem vorejant aquestes tres preguntes i finalment deixarem, evidentment, més de mitja hora perquè la gent faci doncs, això, aquestes dubtes que hagin pogut sortir, coses que es podrien anar emprenent com a ciutadania, perquè el que no volem, ho diem així de clar, no volem tenir una rècola d'experts que ens tornen a dir una sèrie de coses que les sabem o no, sinó que hi hagi com una participació i una necessitat de que això ho suportem entre totes. Farem una jornada de debat ciutadà per construir alternatives amb la gent i per la gent, obert a tothom, per fer prendre consciència que el model energètic actual no és viable ni socialment, ni ecològicament, ni territorialment. Amb aquest debat, els ecologistes demanen una vegada més que s'escolti el territori per encaminar la transició energètica cap a un model més repartit i consensuat amb la ciutadania. Insistim i demanem la derogació de la llei 16/2019 d'emergència climàtica perquè és una llei que no incideix en el model energètic, sinó que el que fa és perpetuar el model energètic actual existent, que està basat en afavorir el gran capital i les grans companyies elèctriques. El debat tindrà lloc a la plaça Patacada aquest dissabte de 10 a 1 del migdia.